de novembre seria l'aniversari de Huesitos. I avui és el seu aniversari. I jo li he fet un regal. Un jersei. Perquè el ves està a punt d'arribar. Ei, i vosaltres m'havíeu portat un regal? No. Mary, però tu havies informat als nens i les nenes de la classe que avui era l'aniversari? Sí. No. No, però ha fet... No, però ha fet matí a l'hora de pati li vaig fer a la Paula de la Rosa i al Sergi Marín que m'ajudaran a anar a un... Sí, a una botiga. A una botiga, gràcies. Bueno, jo crec que podem... Ara que jo... A una botiga a comprar un pastisset de carn perquè els esquelets se mengen uns ossets molt petitos i que llevan una mica de carn. Que porten una mica de carn. Jo crec que ara que tothom sap que és avui l'aniversari, per aquells que no hagueu tingut temps, si voleu, demà li podeu fer algun dibuixet o alguna cosa d'obsequi. O millor li podeu portar un dels seus germans i perquè li pide perdó, perquè aquest matí estaven discutint. Discutint? Sí, gràcies. Discutim, llevan discutint des de l'altre dia. Val. Mary, oi que havies de fer alguna coseta? Sí, sí. A veure. Vinga, primer el regal. T'ensenyes a la càmera? No. Mira, Huesitos, feliç aniversari, i ho he fet jo. És perquè l'hivern està a punt d'arribar. Diu que l'encanta. És xulo, el vestit és original. Ara, crec que és una mica petit, eh, pobra? És que no encontrava un altre tamany. No trobaves una altra mida. Bueno, jo crec que després ho podem enganxar amb Celo, Mary, que s'aguanti. D'acord? Deixa'l sobre la taula i després li posem Celo. I ara, ens has de cantar, explicar o dir alguna altra cosa? Sí. Tinc compte, no, perquè no seré suficient. Sí o no? Ah, pues sí, hem de cantar dos Huesitos. La cançó d'aniversari. Ara? Vale, ara. Li havia ordenat a aquests dos que feien una cançó especial per l'aniversari de Huesitos. I m'estan dient tota l'estona, ara no, i ara no. I fins ara que li he dit, ara sí. Ara podem cantar-li la cançó. Dóna-li el botó. No, no. Primer li dóna la palanca i apretes el botó.